Ens trobem al carrer del Centre, un dels carrers més antics de Porrera, i ara som davant de Cales Viudes. Totes aquestes cases, com podeu observar, conserven les antigues baranes forjades als seus balcons i detalls arquitectònics que delaten la seva riquesa. Cal tancar els ulls un moment i imaginar-les en el seu moment d'esplendor, en plena activitat, lluint les seves façanes senyorials. Els seus cellers, de grans dimensions, tenen voltes catalanes com totes les grans construccions de l'època. Ara mateix estem entrant a la zona més antiga del poble, la zona que quedava emmurallada, prop del castell, del qual no se'n conserva res. Encara que alguns escrits fan referència a la fortificació que estava situada a la part més alta del poble i que algunes cases conserven als seus baixos trossos que podrien ser de muralla, sembla mentida que no s'hagi pogut trobar cap més resta d'aquesta fortificació i que només n'hagi quedat recollit el nom. El que sí que queda per sota d'aquests carrers són túnels que comunicaven les cases, alguns dels quals estan soterrats o tapiats. Però a Porrera no és gens difícil trobar algun d'aquests passadissos que servien per fugir en cas de perill, símptoma d'una zona que en algunes èpoques fou molt inestable. A la vostra dreta veureu Cal Porrerà, que actualment és una casa de turisme rural. La propera parada és encara més amunt i tombant una miqueta a la dreta pel carrer de Secares.